de viure, que som absolutament la majoria. I la resta també hi seran, el que passa és que potser no manaran tant. Bé, doncs voldríem agrair la col·laboració dels dos ponents amb uns petits obsequis de productes autòctons del Solsonès. Molt bé. Per anar acabant, la Júlia Carol ens llegirà el manifest del Correllengua d'enguany, redactat per Josep Maria Terricabres, filòsof i professor de la Universitat de Girona.